Als 20 anys, l'escriptora Montserrat Roig n'estava molt farta de la dictadura franquista, com tants companys de generació. Per això, va assistir a la reunió clandestina en què es va crear el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona. S'hi van trobar més de 400 persones, estudiants, professors i intel·lectuals, que havien arribat en grups petits, mantenint el secret de la trobada. Quan la policia franquista se'n va assabentar, com que no tenia permès entrar a les universitats sense autorització del rector, va encerclar l'edifici i s'hi va quedar durant 3 dies. Recordant tota aquella moguda, Roig va escriure: els assetjadors tenien un altre llenguatge, el de la força, mentre que nosaltres volíem implantar el llenguatge del diàleg i de la raó. El que podria semblar una simple reunió d'estudiants amb ganes de canviar les coses va acabar reforçant l'antifranquisme de la societat catalana i fins i tot va posar-hi una part de l'Església en contra. Anem a conèixer on va passar tot? Va ser aquí, en aquest convent de monjos caputxins del barri de Sarrià, i per això aquests fets es coneixen amb el nom de la Caputxinada. Els mateixos frares van ajudar els participants, passant missatges a l'exterior, amagats, precisament, a les seves caputxes. A dins del convent es van organitzar debats, recitals poètics i fins i tot un grup de música. I per menjar, durant els 3 dies que van estar tancats, els van llançar entrepans des del pati de l'escola del costat. El dijous 10 de març es va convocar una vaga general universitària i una concentració que va acabar amb una càrrega policial, per no perdre el costum. I el divendres 11 va ordenar entrar per la força al convent, rebentant-ne les portes. Es van detenir tots els participants i molts van ser expulsats de la universitat durant 3 anys. La policia va requisar els carnets d'identitat de 358 nois i de 77 noies. Vaja, en total, 435 estudiants. El dret de reunió és un dels drets fonamentals de la persona, tan respectable com el dret a la llibertat d'expressió. En un estat democràtic, els governs tenen l'obligació de garantir-lo. I si no, no és un estat democràtic. La resistència estudiantil al franquisme venia de més enrere. Als anys 40 ja havia actuat de manera clandestina al Front Universitari de Catalunya, presidit per Josep Benet, que es va enfrontar amb el seu, el Sindicato Español Universitario, l'única organització estudiantil autoritzada per la dictadura, vinculada a la Falange i obedient a Franco. Al febrer del 1946, militants del CEU van arribar a torturar estudiants demòcrates en una aula de la Facultat de Lletres de la Universitat de Barcelona. Els apuntaven amb una pistola i els apallissaven per obligar-los a donar noms d'altres activistes. El moviment antifranquista va agafar més força a partir del curs 1956-57. Va ser quan van tenir lloc les primeres manifestacions d'estudiants que van provocar el tancament d'aquesta universitat. La policia del règim va trobar el gust a ocupar les facultats quan tenien la complicitat dels rectors, i no precisament per aprendre-hi res. A finals dels anys 60, els estudiants catalans van ser encara més reivindicatius en la seva lluita. Al gener del 1969 van assaltar el rectorat de la Universitat de Barcelona, aquí on soc ara. Van cremar una bandera espanyola i van llançar un bust de Franco per la finestra. Aquella penya anava molt forta. És al·lucinant pensar que un grup de gent que només volia estudiar en llibertat es va acabar convertint en un malson per a Franco. No ho oblidis mai. Ser jove no t'ha d'impedir rebel·lar-te. Després de l'assalt al rectorat, el règim va ordenar el tancament de totes les facultats i va decretar l'estat d'excepció a tot l'estat. Això sona fatal, oi? Bé, no és estrany, perquè l'estat d'excepció els permetia treure l'exèrcit al carrer, prohibir la circulació de persones i detenir estudiants i professors. El moviment estudiantil no vivia en una bombolla, es queixava del funcionament acadèmic, però en la lluita contra la repressió també es coordinava amb les organitzacions obreres. El 1972 es van convocar 2 vagues generals universitàries en contra d'una nova llei d'educació franquista. A les protestes dels anys 70 s'hi van sumar la Universitat Autònoma de Barcelona i instituts, com l'Eugeni d'Ors de Vilafranca del Penedès, amb alumnes de 14 i 15 anys fent vaga. Els moviments democràtics universitaris van deixar una empremta gegant. Els estudiants van fer sentir la seva veu i tota la societat es va solidaritzar amb ells. Les aules es van convertir en un puntal més de la lluita contra la dictadura. On es va fer la primera assemblea del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona. Al claustre de la universitat, al convent dels Caputxins de Sarrià, al Liceu Francès, a la comissaria de la Via Laietana. Al convent dels Caputxins de Sarrià. Quina d'aquestes dones era Montserrat Roig?
Quina és l'acció més radical que van emprendre els estudiants de la UB al gener del 1969? Tancar-se en una església durant 3 dies? Manifestar-se contra el nou pla d'estudis? Assaltar el rectorat i llançar un bust de Franco per la finestra? No presentar-se a un examen? Assaltar el rectorat i llançar un bust de Franco per la finestra. Quina d'aquestes imatges correspon al rectorat de la Universitat de Barcelona?